Nou, un grup que s'ha creat en la xarxa, en la red, en Facebook, que a partir d'ahí començarem a conèixer-nos i pensar en la necessitat de passar la protesta de lo virtual a lo real. Jo crec que estem així tots perquè estem farts de lo que està passant en molts puestos, però sobretot en Canal 9. Per una banda, la manca de transparència en els mitjans de comunicació públic valencià, que és de tots nosaltres, i que a pesar de que ho paguem tots, moltes voltes no hi sim en Canal 9. N'hi ha una part de la societat que és invisible, absolutament invisible per al mitjà de comunicació, i el que estem demanant així i ara és que la part de la societat que mai és en televisió estiga en televisió i estiga en el canal de comunicació que és públic i de tots. Pots comentar ara per què feu l'acte? Per què fem l'acte avui per a denunciar la manipulació de Canal 9. Pobre país, avui tan desgraciat. Però no és tot mentida, no. València és també la terra de les flors. Flor de la tarongina de tot l'any, del sesamí, d'absenta. I les flors que duem els dies 3, als morts a l'accident del metro, que maleïts siguen, no hauria d'haver passat mai d'aquell 3 de juliol, ara farà 4 anys. Passen moltes de bones i roïnes, i a cada racó de la nostra geografia, a cada poble, a cada barri, hi ha gent que s'alça i s'organitza conscient que el món on som no és nostre, sinó el préstec que ens han fet els fills dels nostres fills. I volem deixar-lo net, habitable, polit. Som persones de bé. I mentre ells no sols fan festa i riure, no tan sols ens silencien, no. Prediquen la mentida, deformen realitats, calumnien ciutadans, soterren la memòria dels vius i la dels morts, memòries del subsol. Més la cassola bull i tenim la funesta mania d'existir. No està clar si la ràdio al final va esmentar el succés, però creieu-me, amics, aquell dia, a Benifairó de la Valldigna, el forn es va cremar. Gràcies. Moltes gràcies. Ahora... Bueno, por ahí me han dicho que hay alguna también muy mala. No sé si es de las peores, pero desde luego se coloca entre las peores de todo, por supuesto, sí. Solamente verla es ya una cosa que da agonía. Gracias, Miguel, de la librería Primado. Realment Canal 9 no és una finestra oberta a la societat, a soles està eixint notícies favorables o manipulades favorables al PP o al Consell, i pensem que si paguem tots esta televisió hauria de ser, com dic, una finestra oberta a tota la societat. Hi ha bona part de la societat, molta part de la societat que no és en Canal 9, que està marginada de Canal 9, i pensem que això no pot continuar. Hi ha molts ciutadans que estan farts de... Bueno, por ahí me han dicho que hay alguna también muy mala. No sé si es de las peores, pero desde luego se coloca entre las peores de todo, por supuesto, sí. Solamente verla es ya una cosa que da agonía. Gràcies. En la radiotelevisió, teòricament de tots els valencians, però que de veres és a soles d'un partit i d'un govern. Gràcies a vosaltres. Sí, per casa. Puc fer-vos una entrevista? Sí, el que vulguis. Estem treballant i bueno, podem estar d'acord en el que pugui pensar la gent, i perquè com a societat me pareix molt raonable els plantejaments. Posar un exemple, jo estic relacionada en el món del doblatge, val? A nosaltres estem totalment marginats, enguany s'han retallat un 75% de la nostra feina, portem tot el que ha començat l'any, portem sense treballar la gent de doblatge, i a més, als estudis de doblatge es deuen 14 mesos de pagar, senyores i senyors. Nosaltres tenim família, tenim persones, jo tinc fills, els meus companys també, tenim que pagar una hipoteca també, igual que tot el món. I és una paga vergonya. M'he desfogat algunes. No
I jo crec que la dreta ens està demostrant que els importem una merda. Gràcies per vindre. Una entrevista, senyor Camps. Sí, què passa? Què pensa vostè de la seva televisió? La meva televisió és la millor televisió del món i és la millor televisió dels valencians. Perquè els valencians som referent mundial en televisió. Estem demanant, per tant, pluralitat al mitjà de comunicació. És el mínim que se pot demanar. Estem demanant transparència. Transparència tant en la gestió del canal i de Radio Televisió Valenciana com en el que és en la televisió. Estem farts de que moltes voltes els programes que se fan siguen insultants per a la intel·ligència. Estem farts de que siguen manipuladors, de que els informatius no diguen el que està passant en la societat. Estem farts de que no aparega les notícies que en altres mitjans de comunicació són notícia i són primera plana. Per exemple, el cas Gürtel. No està així. No ha eixit ni tan sols un fet tan lamentable com l'assetjament sexual a unes dones que han posat una denúncia o la presumpta per a evitar problemes legals. I tot això ha d'eixir un mitjà de comunicació que està per això, i que ho paguem entre tots. Què pensa de la concentració d'avui? Per què es fa la concentració? Perquè n'hi ha molt de manipulació al Canal 9. Molt, però molta, molta. Disa. Al professor Romà de la Calle per haver estat així a nosaltres, per suposat a tots vosaltres per haver vingut a la convocatòria i haver respost a la convocatòria de la plataforma i simplement anunciar que la plataforma vol convertir-se en una associació per a ser part activa en el control de Canal 9 i Radio Televisió Valenciana. La primera cosa que anem a fer és demanar que es complisca la llei de creació de Radio Televisió Valenciana i per tant la creació del Consell Assessor on diu la llei que participarà les entitats que s'hagin creat per a participar en Canal 9. Per tant nosaltres demanarem participar en el Consell Assessor de Radio Televisió Valenciana. I res més, tornar a agrair-vos, simplement agrair-vos la vostra participació i li torno a passar la paraula al professor. No podia limitar-me a llegir una cosa. Crec que és el moment de que la societat civil reaccione. Sempre havia somiat ser hereu dels il·lustrats i fill de la modernitat, de la il·lustració a la modernitat, amics. Per què no fem una ciutat que siga com una mena de museu de la vida? Se'n recordeu l'eslògan de Kant? Sapere aude. Atreviu-se a pensar. Crec que és el moment d'atrevir-nos a pensar, d'indignar-nos. Crec que és el moment de ser conscients que nosaltres també podem. Nosaltres també podem. Perquè tenim, els que estem ací, dues coses fonamentals. La raó i la paraula. I aquest serà l'eslògan nostre. Tenim la raó i la paraula. Digueu-ho fort, que mossenguen. Tenim la raó i la paraula. Tenim la raó i la paraula. Tenim la raó i la paraula.